Jo, quan era petita, l'única cosa que recordo haver desitjat d'una manera completament boja és fer pel·lícules. A veure, hi ha històries flotant que mereixen la pena ser explicades i ser compartides. I això sí que ho penso d'una manera molt clara, no? Jo quan estic a un avió i l'avió està aterrant i veus, no sé, veus les persones molt petitetes i els cotxes i les casetes i les piscines i els tractors i tot això, i quan està aterrant jo sempre tinc la mateixa sensació, no? Penso, ostres, quantes històries hi ha aquí, no? Quantes històries encara per explicar, no? Malgrat que algunes de les meves pel·lícules les he rodat als Estats Units, i jo sempre he tingut una consciència de l'europeïtat molt gran, que és que Europa la respirem i la sentim. Moltes vegades no la podem explicar perquè quan més l'expliquem, menys l'entenem. Està a les pedres, està al moment que creues una plaça de Verona i et trobes com si estiguessis a casa. És quan estàs a Múnich i de repent una llum determinada i un carrer i una llibreria amb un llibre de Goethe et fa sentir a casa. No només estic agraïda, no? És que reconec absolutament el paper de les ajudes europees a les coses que a mi m'interessen i que jo faig.